Shalom, per què mengem carn? Aquesta és una pregunta que segurament us heu plantejat anteriorment i que podem respondre parlant de l'horror vacui. L'horror vacui és la situació de la natura en què quan es produeix un buit, aquest buit és emplenat ràpidament per una altra cosa. Per exemple, el Devarim parla de que la conquesta de la terra d'Israel serà feta mica en mica, perquè si fos feta de cop, el terreny, l'espai que quedés buit, seria omplert per feres. També podem transposar això al nivell espiritual. Al nivell espiritual, l'horror vacui seria de que quan nosaltres no tenim com a referència absoluta moral el Creador, aquest espai és ocupat per altres filosofies, altres creences, altres ocupacions o altres distraccions. Avui dia, per exemple, en el cas dels homes seria la política o el futbol, i en el cas de les dones seria la moda o els famosos. Aquestes aficions, aquestes ocupacions generen un fals vincle entre la persona i aquest fet o aquesta activitat, que de fet generen una barrera entre la persona i el creador. I que això és la idolatria. La idolatria crea una barrera entre la persona i el creador. Aquesta era la situació abans del diluvi. Abans del diluvi, l'home havia creat falsos vincles a través de la violència. Desfogava la seva necessitat de vinculació amb el creador en falses ocupacions, en falsos vincles que li van generar la necessitat de violència. I efectivament es produïa assassinats a tort i a dret. El creador va haver de crear un mecanisme després del diluvi per tal de solucionar els defectes i les tares que s'havien generat a la psique humana a partir d'aquesta violència, a partir d'aquesta idolatria. I el mecanisme va ser els korbanot, els sacrificis d'animals. Els sacrificis d'animals tenen una doble funció. Per una banda, quan la persona sacrifica l'animal, aquesta persona ha de reflexionar sobre la seva pròpia animalitat i adonar-se de que el que hauria de ser sacrificat, degut a la seva culpa, és ella mateixa. La segona funció està en la ingesta pròpia de la carn de l'animal. La persona fa una benedicció, ingereix l'animal i té un plaer per la ingesta d'aquest animal, i el plaer combinat de la benedicció i de la gratitud per a la ingesta de l'animal li generen una correcció de la culpa. De manera que, si tenim que en la violència hi ha la culpa, en el plaer i en la gratitud hi ha la correcció. I aquest procés, prolongat en el temps, eventualment, a través de la ingesta de carn, ha de produir la correcció de la violència humana que sigui aviat en els nostres dies. Amén.